Hola, sóc Jordi Duran i us presento un llibre que vaig publicar l'any passat, tot just després de Sant Jordi, el dia 25 d'abril, que s'anomena El canonge Montagut, la contribució d'un clergue de Móra d'Ebre a la construcció del feixisme a Catalunya. Bé, jo no llegiré cap fragment escrit per mi en este llibre. Reproduiré alguns dels pensaments, algunes de les cites del propi protagonista, de José Montagut Roca, que inclou el volum. La primera és de l'any 1925. Dos cosas para mí son incomprensibles. Un español que ame a su patria y que odie a la religión, y un catalán que sea católico sincero y no ame a España. La segona cita del canonge Montagut és de l'any 1929 i fa referència a les dictadures. Una dictadura, sin caer en la crueldad, ha de ser severa, rígida, justiciera e implacable. Finalment, una tercera citació de José Montagut Roca, esta de l'any 1944, després de la Guerra Civil. Es más laborioso el rescate de las almas que la liberación de las ciudades. Domeñada la revolución, su espíritu pervive, se resiste a desaparecer y a través de 1000 filtros se difunde en un ambiente acogedor y hasta burla a veces las normas estatales mejor inspiradas, obstruyendo su eficacia. Bé, aquestes eren les reflexions del canonge Montagut. Així pensava i així s'expressava. Moltes gràcies.